La Rambla de Sant Francesc de Vilafranca ha estat el marc escollit per als representants de l'Alt Penedès, l'Anoia i el Garraf de Solidaritat Catalana per la Independència per tal de presentar aquesta candidatura que opta també a les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Fèlix Simón, representant de l'Alt Penedès, comentava que des del territori cal ser presents en les noves propostes polítiques que puguin aportar possibilitats de tirar endavant la vegueria Penedès. El territori té veu, aquest territori ha assolit un àmbit funcional i aquest territori seguirà treballant perquè la vegueria sigui possible. I per tant, si es presenta una nova formació política, una nova coalició política, cal que treballem des de dintre per fer possible que el dia que tornem a tenir una oportunitat al Parlament, doncs els representants del territori no s'hagin de girar d'esquena perquè hi hagi una majoria i per tant ja s'aprovi definitivament la 8a vegueria. De fet, Simón comentava que cada comarca és autònoma a l'hora de preparar les seves activitats, però a nivell de l'Alt Penedès, Anoia i Garraf es faran accions conjuntes. Per Simón cal tenir clar també que Solidaritat Catalana per la Independència és la proposta que ha de fer possible una majoria al Parlament de Catalunya que permeti la proclamació unilateral de la independència de Catalunya. Des d'aquesta formació insisteixen en que l'autonomisme no permet avançar més cap a un major benestar, una política més transparent i una resolució de les problemàtiques de la ciutadania des d'aquí. D'aquesta nova proposta, que no té altre objectiu que poder tenir una majoria al Parlament per declarar unilateralment la independència de Catalunya i constituir un nou govern que treballi només amb aquesta finalitat, donat que està més que justificat que les propostes autonomistes no ens portaran al nostre objectiu final, que és més benestar, més democràcia participativa, més política transparent i per tant una regeneració que crec que es fa imprescindible i poder fer front als problemes que en aquest moment tenim, que són molt greus, amb aquest atur tan creixent i aquest augment de pobresa a molts col·lectius i aquesta davallada amb les inversions que tenen a veure molt amb les infraestructures i els serveis. Simón remarcava que aquestes qüestions només es poden aconseguir a través de la independència de Catalunya. L'acte central de Solidaritat Catalana a Vilafranca es farà el proper 28 d'octubre a les 8 del vespre al Casal, amb la presència dels principals líders d'aquesta formació, Joan Laporta, Uriel Bertran i Alfons López Tena. Cop s'ha acabat el termini de presentació.